El meu treball de recerca, IAs i humans, aprenentatge mutu, és una síntesi informativa sobre les intel·ligències artificials, incloent-hi la seva història, les seves branques, els seus diferents tipus, els seus usos i també els problemes ètics que les involucren. Respecte als recursos utilitzats, he fet servir el Word per escriure-hi i desenvolupar el TDR en si. També he fet servir el Google Presentations per fer la part pràctica i la presentació oral. També he fet servir el Vegas Pro per editar els vídeos i, finalment, la meva PlayStation per gravar aquests vídeos que després podrem veure a la part pràctica i a la presentació oral. Per mi, l'idea més important del treball és com les intel·ligències artificials aprenen de molts diferents inputs, d'entre ells les nostres accions. Una altra que també vull remarcar són els diferents problemes que es proposen respecte al ús i desenvolupament d'aquestes intel·ligències artificials. Ara, mirant més el que són les conclusions, Joan Mas em va ajudar a desenvolupar la que considero tant per mi com pel treball la més important, que és que les intel·ligències artificials mai podran arribar a reemplaçar l'humana, però el que sí que poden fer és complementar-la. Una altra conclusió que també vull destacar és que és necessari un nou programa legislatiu que pugui limitar aquest increment exponencial que estan fent les intel·ligències artificials, ja que per molts és considerat perillós i pot afectar diversos àmbits, tant, per exemple, a la vida social com en el treball. Per ja acabar el vídeo, he après molt amb aquest treball, sobretot com funcionen les IAs dins la meva gran passió, que són els videojocs, i com elles poden ajudar a fer l'experiència del jugador molt més desafiant i divertida. Gràcies a això també he pogut veure que normalment quan en general la gent juga a videojocs tendim a mirar-ho d'una manera molt superficial, ja que només ens fixem o en el gameplay o en la història, però que en realitat hi ha un programa en el rerefons que quasi quasi és el que fa que tota la nostra experiència sigui pot ser tan entretinguda al jugar-lo. A part de tot això dels videojocs, respecte al món general, el TDR m'ha ajudat a realment veure si aquesta nova tecnologia, bé, relativament nova, era més beneficiosa o perjudicial pel món. El que vaig acabar contestant-me que sí, que era bastant més avantatjosa que pas desfavorable. A causa d'això, també vaig acabar pensant que les IAs són bàsicament el futur i que s'han de seguir desenvolupant, però que sempre amb molta cura i control.